Una vegada un company de classe d'il·lustració em va dir que pintava molt teatral i m'agrada perquè sí que sóc molt frontal quan pinto i la frontalitat és algo que m'agrada i això de retallar i treballar en paper sí que és una mica com un teatre de paper. Jo disfruto molt fent-la i jo crec que l'equip que la fem disfrutem tots molt i crec que és una agenda diferent, és una agenda com per treballar, per tenir del dia a dia, però també per anar descobrint. Sempre que l'ensenyo, la gent doncs, li agrada passar les pàgines i hi ha dibuixos molt típics que tothom coneix, la Sagrada Família, però després hi ha llocs que la gent ja comença a preguntar-se i aquest, ah, no serà aquell lloc que vaig passar o aquella plaça i jo crec que això també és el punt divertit que hi ha pàgines no tan conegudes i que ens permet descobrir Barcelona, que és molt gran i té molts racons amagats. És una mania que tinc, m'agraden les coses petites, crec que queda com molt, molt divertit, és una cosa que sempre crida l'atenció i m'agrada. I a més m'agrada sobretot treballar amb paper i aquarel·la i és una cosa que em deixa fer moltes coses i en miniatura. Una que m'agrada molt és una que vaig fer, que va ser la primera vegada que feia això de tan petit i en miniatura i retallat, que és un portal d'aquí Gràcia. Bueno, a mi m'inspira molt anar caminant i veient coses i vaig veure un portal que m'agradava molt i em va quedar a la ment, bueno, i el que jo vaig recordar d'aquell portal doncs el vaig retallar i fer en miniatura i el tinc aquí posat perquè m'agradava mirar-me'l de tant en tant bueno, va ser el primer. No sé ben bé perquè pinto, és algo que em surt de dins, que he pintat sempre des que era petita i suposo que és una mica la continuació del que m'agradava fer de petita i que he pogut fer-ho de gran i seguir fent-ho. Jo treballo molt amb aquarel·la normalment, que és una tècnica bastant complicada que no es pot retocar molt en el paper i aleshores m'agrada aquest repte que et crea que has de saber ben bé què vas a dibuixar, quins són els colors més foscos, més clars i tenir-ho molt clar d'entrada. Per exemple, a mi una que m'agrada molt és la plaça Sant Felip Neri, que està aquest any, i també els típics doncs, que també han de sortir, la Casa Batlló i la Sagrada Família també hi són.